Hola, bon dia. Soc Mònica Ruiz, responsable del Departament de Compres de l'empresa Prodinferrite, situada al polígon Molí dels Frares. Vam sol·licitar la subvenció per a la digitalització de la nostra pàgina web per aconseguir un millor posicionament dintre de la nostra pàgina web en els principals buscadors. Doncs ens hem pogut posicionar a la nostra web amb una millor visibilitat i una posició rellevant. Això ens ha permès que els nostres clients i a nous clients ens trobin d'una forma eficaç i efectiva. Llavors, des d'aquesta millora i amb els recursos que hem tingut, ens hem trobat, doncs la veritat, hem trobat un augment de consultes. A més, ara veiem que som més visibles i de retruc més competitius en el nostre mercat. Realment ha sigut molt fàcil. Vam tenir una reunió amb el departament, amb l'equip de promoció econòmica de l'Ajuntament de Sant Vicent dels Horts. Van venir, ens van visitar i ens van estar explicant que existien unes subvencions. Personalment no estic molt acostumada a demanar subvencions, però sempre hem tingut una ajuda, jo dic que total, de l'equip de l'Ajuntament de Sant Vicent dels Horts. Aconsello a les empreses de Sant Vicent dels Horts que valorin de forma positiva el sol·licitar aquesta o d'altres subvencions, ja que per la nostra part només podem parlar que ha sigut un encert. També considero que ha sigut un encert la manera de rebre aquesta subvenció, ja que la meitat de la subvenció ha sigut rebuda via una transferència i l'altra part amb una targeta Moneder. Vam tenir que baixar-nos una app en un dels mòbils de l'empresa i els diners van ser introduïts en aquesta targeta Moneder. Tots aquests diners es poden gastar dintre de les botigues i el comerç adherits a aquest projecte de Sant Vicent dels Horts. Llavors trobo que és una idea genial, ja que és un win-to-win, perquè aquests diners queden dintre del poble i es gasten dintre de tots els comerços. Llavors recomano que quantes més empreses siguem, doncs més ens podrem ajudar i col·laborar uns amb els altres.